Molt bona tarda. Una setmana més us portem l'actualitat del Club Deportiu Rocatenc del cap de setmana dels dies 20 i 21 de maig de 2017. Començarem, com sempre, amb el futbol base, encara que val a dir que la majoria de lligues de futbol base ja han acabat. Els equips de futbol base del Rocatenc ja han acabat la majoria de les seves competicions i ara el que fan és que es juguen alguns tornejos amistosos. Estricista del cas del nostre prevenç amic, que aquest cap de setmana ha participat en el torneig de l'Aldea, que s'ha jugat durant tot aquest dissabte, dia 20, a la localitat del Baix Ebre, i val a dir que el Rocatenc ha tingut una actuació destacada ja que ha acabat en aquest torneig en quart lloc. Val a dir que aquest torneig es jugaven 16 equips de les Terres de l'Ebre. El Rocatenc en la primera fase va quedar enquadrat amb el mateix grup, amb l'Ametlla, Aldeana i la Rapitenca. Diem que el Rocatenc el primer partit va derrotar per 3-0 l'Ametlla, el segon partit derrotava l'anfitrió l'Aldeana per 1-0, i en el darrer partit de la primera fase empatava a 2 contra la Rapitenca. El Rocatenc es classificava per a la fase de quarts de final com a segon del seu grup, i en aquesta fase de quarts de final tenia un partit difícil que s'havia enfrontat al Val Tortosa, però el Rocatenc amb un gran partit va poder derrotar l'equip de Tortosí per 1-0, aconseguint el pas a semifinals. A la semifinal li va tocar com a rival el Josep Maria, un equip fort i difícil, tot i que el Rocatenc va plantar cara, finalment es va voler superar en un partit molt igualat per la mínima per 1-0. El Rocatenc doncs, es va quedar un pas d'arribar a la final d'aquest torneig i disputaria la consolació contra l'Amposta, el partit per tercer o quart lloc, un partit en què el Rocatenc va donar la cara un cop més, va acabar amb empat a 1 i finalment el Rocatenc perdria a la tanda de penals aquest tercer lloc i acabant finalment en un més que meritori quart lloc. Molt bona actuació del prevenç amic Rocatenc en aquest torneig de l'Aldea. Com jo, les altres equips ja han acabat les seves lligues, tant els benjamins com a l'Eví, com infantil, com juvenil, ja, encara que continuïn entrenant durant aquest mes, ja han acabat les seves lligues. I ara, per tant, ja passarem a parlar del primer equip del Club Deportiu Rocatenc, que en la penúltima jornada rebia l'Olimpí de Móra d'Ebre. Un partit que en els prolegòmens va tindre un acte sempre emotiu i sempre bonic, que és un clàssic de tots els anys a l'últim partit que es juga a casa, que és la proclamació de la pubilleta del 2017. En aquest cas, les pubilles del 2016, Valeria Cabrera Méndez i Júlia Gasulla Sánchez van cedir el testimoni a la pubilleta del 2017, que serà Maria Alanyà Segarra. Va rebre la banda corresponent, va rebre uns obsequis per part de la presidenta i va fer la sacada d'honor d'aquest partit que havien fet el Rocatenc i l'Olímpic de Móra d'Ebre. I passarem a parlar del partit en què el Rocatenc no va estar gaire encertat i va patir una derrota clara i contundent, finalment per 1-5. Val a dir que la primera part va ser bastant ensupida, amb poc futbol, poques ocasions per tots dos equips, encara que van ser els visitants. L'Olimpí de Móra, que en una ocasió aïllada, va fer-se a marcar el 0-1. S'anirien al descans amb 0-1, tot i que el Rocatenc reaccionaria bé als inicis de la segona part. Els primers 10 minuts de la represa, el Rocatenc tindria tres ocasions molt clares per a fer l'empat, aquest empat no va arribar, i el que sí que arribaria al minut 56 va ser el 0-2, en una jugada molt polèmica, ja que el davanter de l'Olimpí de Móra va rebre la pilota més adelantada dels defensors. La posició era clara de fora de joc, però l'àrbitre, com que en aquesta categoria ja sabem que els àrbitres no porten assistents, doncs es va equivocar, donava des de la jugada, i l'Olimpí de Móra va aprofitar per fer el 0-2. Van haver moltes protestes, aquesta jugada va descentrar una mica el Rocatenc, que es va desconnectar del partit, va perdre una mica els papers i l'Olimpí de Móra va aprofitar aquest desconcert per a aprofitar les facilitats defensives del Rocatenc, doncs, moltes contres, va tindre moltes ocasions i acabaria golejant per 1-5. Va dir que cap al final el Rocatenc aconseguia el anomenat gol de l'honor per mediació de Michael, encara que no va servir de res. Com a nota positiva, diguem que va debutar un altre juvenil amb el primer equip, Marcel Pinyol doncs, va debutar i va jugar 8 minuts amb el primer equip. Per tant, un altre juvenil que debuta i a poc els juvenils es van incorporant al primer equip de cada gara minuts i experiència de cada propera temporada. Una lliga de tercera catalana que arriba al seu fi, no es caldrà una jornada ja per al final. El Rocatenc s'ha quedat estancat a la zona mitja de la taula. Potser s'ha relaxat una mica d'aquest tram final de competició. Ja falta una mica de més d'ambició potser a l'equip per intentar escalar una mica de llocs a la classificació. Una lliga de tercera catalana des de la setmana passada que ja té campió, la Sénia és campió ja amb 78 punts, el Catalonia el segueix de vera amb 73 punts, el Catalonia per tant en aquest moment ocuparia passa de promoció d'ascens, encara que està seguit per l'Ampolla amb 71, per tant el Catalonia i l'Ampolla jugaran aquesta segona plaça la darrera jornada, el Remolins Vítem és quart amb 66 i ja no té opcions d'arribar en aquest segon lloc, i el Rocatenc, com diem, el trobem instal·lat en el desena lloc de la classificació amb 41 punts, 52 gols a favor i 69 en contra, en una lliga que tanca el Flix amb 26 punts i el Josep Maria B ja ha descendit amb 21 punts. Com diem, les lligues de futbol base van acabant, per tant, ara ja no hi ha activitat, segurament que es jugarà algun torneig de futbol base de categoria Benjamí,
que informaríem dels resultats properament, o sigui, en cas de que es jugui algun torneig, i quan el primer equip del Rocketing tancarà la Lliga diumenge, dia 28, a les 6 de la tarda, al camp del Remolins Vítem, un derbi per tancar la temporada i una ocasió que té el Rocketing per intentar rentar una mica la mala imatge que va donar aquest darrer partit jugat a casa, i a veure si per almenys el camp del Remolins Vítem dona una mica la cara, treu una mica l'orgull i fan un bon partit per aconseguir un bon resultat. Recordem, ja per tancar aquest microespai, que ja ens anem aproximant cada cop més a la data del dia 3 de juny, on es jugarà el 7è torneig solidari que organitza com cada any el Club Deportiu Rocketing. Com recordem, la setmana passada els equips ja estan confirmats, jugaran en categoria 8 equips en categoria prebenjamí i 8 equips en categoria benjamí. I en la categoria prebenjamí, a part dels dos equips del Rocketing, el Roig i el Groc, tindrem com a convidats a l'Aldeana, Catalònia, l'Escola Baix Segrià, Rapitenca, Tortosa i Vinaròs. I a la categoria benjamins, a part dels dos equips del Rocketing, el Roig i el Groc, tindrem el Catalònia, l'Escola Baix Segrià, Amposta, Rapitenca, Ebre Escola i Vinaròs. Ja anirem donant més novetats d'aquest torneig, a mesura que ens estem aproximant, que també té una vessant solidària, com cada any es fa una recollida de roba i material esportiu per a alguna ONG, i informem properament també de com poden fer la gent per a col·laborar en a tot aquell que vulgui portar roba i altres objectes per a aquestes ONGs que col·laboren durant aquest torneig. Per últim, recordaríem que, com dèiem la setmana anterior, que estan la preinscripció per a l'escola de futbol del Rocketing continua oberta. Tots aquells nens i nenes de partir de 3 anys que vulguin provar de jugar a futbol poden vindre sense cap problema qualsevol tarda a l'estadi municipal i poden demanar informació i sense cap compromís poden entrenar una tarda amb els jugadors per provar l'ambient que s'hi viu, per provar les instal·lacions i veuran que el que s'ho passaran bé i les maneres d'entrenar són molt dinàmiques, molt didàctiques i amb jocs i segurament que els agradarà l'experiència. I si estan interessats en continuar endavant i fer la preinscripció per a la propera temporada, doncs sense cap problema, allà mateix els donarà la informació, o si volen contactar telefònicament el nostre coordinador de futbol base, Michael Fernández, ho poden fer trucant al 680-864-840. Repetim, 680-864-840. Encara que diem que se poden apropar a qualsevol tarda sense cap compromís a les instal·lacions de l'estadi municipal de Roquetes, i a qualsevol entrenador o coordinador que hagi allí entrenant, els donarà tota la informació.